Doncs bé, veieu la foto de la setmana passada que xula? Doncs anem a fer la setena, sí. Vinga, sortim de casa i mica en mica fins a on? La planadora, aplanant camins. Lloc on els mossegaies s'aturen i passem per aquesta construcció elèctrica tot curiosa i els plans de Can Canya amb la masia acabada de restaurar. I abans de passar la via, doncs aquesta foto amb un dia ben assolellat. Anem pujant amunt fins a arribar al camp base on farem un parell, 3 o 4 fotos i en triarem una. Ens trobem en Gavi, un bon amic, passejant el seu gos. I d'aquí cap a casa, passant per la Grípia i triarem una de les fotos per donar-la a en Pep. Aquesta què? Us agrada? foto@mossenoms.b. Gràcies.